Inspirat en l'antiga muralla de la ciutat, aquest mur d'acer i formigó de 67 metres de longitud és el punt de partida del projecte BSN Reset. Es tracta d'un circuit de 7 instal·lacions d'arquitectura efímera repartides per diversos espais de Ciutat Vella. La iniciativa s'emmarca en els actes del tricentenari i el seu objectiu és convidar el ciutadà a reflexionar sobre diferents conceptes. És una reivindicació dels nostres valors més estimats, com la diversitat, com la democràcia, com la memòria, com la identitat, etc. I són valors que reivindiquem per la via de l'estètica. Que esperem que sigui una oportunitat magnífica perquè la gent apreciï l'art, apreciï l'arquitectura, es faci una idea també d'aquest tipus d'instal·lacions efímeres a la ciutat i, per tant, en certa manera, convertim la ciutat en un escenari d'experimentació i en un escenari de participació. El mur de la Ciutadella presenta dues cares diferenciades. Una banda està reservada a muralistes contemporanis de renom i l'altra, oberta al públic, està lligada a la participació i l'art urbà. La gent pugui vindre aquí, els nens, els pares, la gent, els grafiteros de Barcelona, i puguin plasmar aquí una mica els que ells vulguin. Fer un mur que jo sempre dic que és un mur que hauríem de posar prohibit no pintar. Això és el començament, no? Comencem a reflexionar sobre el mur, a interactuar amb el mur i després, el dia 10, s'obriran a tothom les altres 6 instal·lacions que estan liderades per arquitectes convidats que venen tots de fora i que tenen al seu costat persones d'aquí. Els arquitectes internacionals tenen el suport dels alumnes de 4 escoles d'arquitectura i disseny de la ciutat. Les altres 6 instal·lacions del circuit s'inauguraran el 10 de juny i es podran visitar fins l'11 de setembre.